molt content, esgotat i felicitat per tothom. Dani Pedrosa ha ressorgit com l'au fènix. Quan tothom pensava que estava perdut, ha guanyat el Gran Premi de San Marino, a casa de Valentino, davant de Jorge, que havia fet una pole estratosfèrica, i davant del seu company i líder del campionat, Marc Márquez. Dani ha aconseguit la victòria 29 en MotoGP i les 52 del seu palmarès, igual a l'anglès Phil Reed, que avui era al circuit mirant la carrera. Tot ha començat amb una sortida fulgurant de Jorge Lorenzo. Ha liderat la primera volta, però en el segon gir, el seu company Valentino Rossi ha llançat el seu atac. Sense miraments, ha superat Jorge, que ha hagut de rectificar la trajectòria i ha passat a liderar la prova. A poc es distanciava, però no aconseguia despenjar completament Lorenzo. Al darrere, Marc Márquez ja era tercer després de superar Viñales. La seva Suzuki era avui menys competitiva per l'elevada temperatura que feia Misano. Quan s'acostava a l'equador del Gran Premi, ha començat el recital de Dani Pedrosa. Havia sortit des de la tercera fila i cada cop rodava millor. Ha superat Viñales i ha marxat a la casa de Marc Márquez. Amb una gran determinació ha superat el líder del Mundial i tot seguit, en poques voltes, ha atrapat Jorge Lorenzo. Cap dels tres li ha pogut tornar la maniobra. A falta de 7 voltes, ja estava a roda de Valentino Rossi, que tenia tot el públic a favor seu. L'últim que s'esperava valer era veure la moto taronja pilotada per Dani i no per Marc. Pedrosa l'ha passat sense contemplacions i s'ha escapat. En els entrenaments ja va fer un pas endavant molt important i en carrera ha estat l'únic, juntament amb Pirro, de muntar el pneumàtic més tou al davant. Amb la calor que feia era una aposta molt arriscada, però el de Castellar del Vallès li ha servit per aconseguir la primera victòria de la temporada. Des d'octubre de l'any passat a Sepang, que no guanyava. En les últimes 8 carreres hi ha hagut 8 guanyadors diferents. L'últim, Dani, que torna a estar entre els millors. Rossi, Lorenzo i Márquez. Marc s'ha quedat fora del podi a la quarta plaça. L'han seguit Viñales, Dovizioso, Pirro, Pol Espargaró, Cal Crutchlow i Álvaro Bautista amb l'Aprilia, a la 10ª posició. És el millor resultat de l'any per a la marca italiana de Noale. Tito Rabat ha caigut, però ha continuat i ha entrat 15è, mentre que Aleix Espargaró ha abandonat per caiguda. Al podi, Rossi ha celebrat d'aquesta manera el segon lloc.